Avui ens visita els estudis de Canal Reus la consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, Esther Capella. Consellera, gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Vostè avui ha vingut aquí a Reus a veure aquest jutjat d'instrucció número 8 que es posarà en marxa, si tot va bé, el 30 de setembre. Què és el que li ha dit els actors jurídics de la ciutat al voltant d'aquest jutjat, que a més a més era d'expressa necessitat també? Sí, és un jutjat de primera instància, és àmbit civil, vol dir totes aquelles qüestions referides a reclamacions de quantitat, eh, eh, referits a contractes d'arrendament i sobretot en sobretot, matèria d'incapacitats. És un jutjat que feia falta per, doncs, per equilibrar el nombre d'assumptes civils que entren en els jutjats, Bé, jo crec que Reus, amb, miri, en un període de dos anys, dos jutjats nous, el que és específicament de família, que, aquell jutjat que regula les relacions eh, de situació de trencament de família, separacions, divorcis, etc. I aquest nou jutjat que eh, ve a reforçar l'àmbit eh, civil amb aquestes qüestions que li deia, no? reclamacions de quantitat, eh, contractes d'arrendament, discussions amb d'altres eh, contractes, però bàsicament també amb el tema de les incapacitats. Bé, jo, jo, diria que Reus eh, es, comencem a anar força bé. Segurament hi ha alguna disfunció, m'apuntava el, el, el Degà, un nou jutjat de lo penal, m'apuntava algú altre un nou jutjat de lo social... Bueno, em de, jo crec que hem de ser capaços també, eh, que amb els mitjans que tenim, la capacitat també de eh, doncs, repartir bé els, els funcionaris, repartir bé, doncs, reestructurar bé o treballar bé les oficines judicials, doncs perquè més apuntalant més aquelles que estan més, més complicades i això ens ha de permetre doncs, fer-ho força bé o bastant bé. És evident, vostè mateix ho deia, eh? dos jutjats en els darrers anys eh, i, a més a més, també determinats reforços en alguns dels jutjats també en els darrers anys. No s'havien fet els deures a Reus en matèria de justícia? Bé, jo crec que el conseller Mundó posa ja la directa i en aquest moment nosaltres doncs, anem doncs, fent també la mateixa feina o una mica més pel temps. Des del 2017 al 2021, dos, eh, 22 jutjats nous a tota Catalunya. És una inversió de 14,2 milions d'euros. Déu-n'hi-do. L'esforç pressupostari, per tant, l'esforç dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, per tant, del seu govern, en matèria de justícia són 600 milions d'euros anuals. Déu-n'hi-do. I tot i amb això, doncs, l'administració de justícia requereix o necessita de, també d'una mirada diferent. Per exemple, la pandèmia també ens ha posat davant del mirall de com hem de ser més eficaços, més eficients, si totes les diligències que es fan presencials s'han de fer. Per exemple, nosaltres doncs dotarem també... Estem dotant, hem dotat i dotarem encara de més eh, portàtils per poder doncs, que algunes de... per evitar no, aquesta, doncs, que hi hagi tota la gent treballant, doncs, des de, que des de casa es pugui treballar amb el portàtil i per tant puguis entrar directament a la xarxa i a l'expedient digital. Tot això és una inversió molt gran, però Catalunya aquesta inversió fa temps que la fa, Tenim un sistema d'expedient de, digital i per tant, de digital, un projecte de digitalització de la justícia molt important la Justícia.cat, que és eh, avançat que és, eh, bueno, és molt robust, quan dic que és molt robust, és un sistema eh, que, que, que no és vulnerable i que per tant ha sigut exemple per mo... ens, venen a, ens auditen i ens, veu, ens venen a veure d'altres llocs del món per tant, Crec que estem fent els deures, el que passa que segurament la justícia com a poder i per tant com a una de les parts principals o diria bàsica en un estat democràtic i de dret doncs requereix també una mirada de futur que no és reproduir eh, sistemàticament un model que segurament s'ha deia molt bé en el segle, el segle XIX principis del XX o mitjans del XX però que ja era caduc a mitjans del XX i òbviament a principis del 21 o en el moment que estem nosaltres ja, encara en aquest, aquesta primera quarta part del, del segle XXI, requereix una bona sacsejada. Quan parlem de justícia, moltes vegades hi ha la sensació no, de la robustesa aquesta i la burocràcia, que a vegades també allunyen una mica la ciutadania de les notícies i dels avenços que s'estan fent. Fa pocs dies ha entrat en vigor aquesta nova llei del lloguer a Catalunya, una llei que, en principi, hauria de permetre contenir els preus en alguns llocs molt elevats. Això té una afectació directíssima en la població, en la societat, als experts, però, i escoltàvem aquests dies a la gent de la càtedra d'habitatge de, de la URB, que diuen que potser no és un model que pugui acabar funcionant aquí com no ha funcionat en altres llocs. Què en pensa vostè? Bé, doncs el que no ha funcionat és el que hem fet fins ara, que és evident que no ha funcionat i que ha permès que els... Els, els preus de, dels contractes de lloguer, i per tant el, el preu del lloguer hagi pujat un 20, un 30, un 40, i ja passem, estem en la marge aquell del 45-46% d'increment en 5 anys, que no té res a veure amb els salaris mitjans de la població general. Per tant, el no fer res ens ha portat aquí. El no fer res ens ha portat aquí. Hem passat una crisi econòmica fortíssima. Estem en una situació de pandèmia que desencadenarà també unes situacions socials complexes, econòmiques i socials complexes. El no fer res i mirar com passen les coses eh, sí que no és la solució. Eh, la llei ve a, a, a intentar doncs, a, que, que el preu de les coses s'adigui amb la realitat social. En la, que, en la que opere. I, I, per tant, aquesta és la funció i la finalitat de la llei. La llei també eh, es planteja i preveu... Eh, és veritat que ara han entrat eh, com a mercat tens i, per tant, entren un cop publicada la llei i, entrat, i hi ha en vigor 60 poblacions del país que són les que tenen aquesta situació més extrema que li apuntava, no? d'un increment altíssim de, del preu, del, preu mitjà dels lloguers. Bé, aquestes, aquestes zones tenses ten, tindran una duració d'un any. Per què? Doncs perquè d'aquí un any també revisem tot allò que ha funcionat o que no ha funcionat i que també ens permetrà testar sobre el terreny a eh, on estem i si la llei necessita retocs, si necessita doncs, una altra mirada. Però jo també faig una afirmació, i ho dic per, per, perquè això de voler sacsejar, i no ho dic ara pels de la càtedra de l'UREB d'habitatge, sinó ho dic bàsicament per aquell, aquells lobbies que en un moment determinat eh, ho veuen com un atemptat o, si se'm permet, no, una, una, un control del mercat. El mercat necessita... Eh, la llibertat de mercat necessita també regles de funcionament, perquè si no, passa el que ens passa, no? aquests increments i aquesta situació a l'alça. I els poders públics, i per tant els governants i els representants de les institucions, hem de ponderar sempre el que hi ha en joc. Quin és el bé que hem de protegir? És evident que l'accés a l'habitatge és un dret fonamental. Segurament els textos legals, eh, per exemple, la Constitució espanyola, no ho contempla com un dret fonamental directament aplicable. Però és evident que els tractats, els convenis internacionals, Nacions Unides, les recomanacions, i, per tant, també la situació, cada vegada més, inclús els propis tribunals amb les resolucions, van apuntalant aquesta, eh, doncs, que és un dret fonamental. Perquè, si no, com podem garantir la vida digna de les, dels ciutadans i les ciutadanes? Perquè, si no tens un sostre on viure, difícilment totes les altres qüestions doncs, seran possibles. Primera, és una obligació. Segona, que eh, doncs, el dret de propietat té límits, també. En lloc que està escrit, que el dret a l'especulació existeixi. No és així. Per tant, a nosaltres ens toca ponderar i equilibrar les situacions. Entenc eh, que quan es fa un pas endavant i que es fa coses que fins ara no s'havien fet, doncs és evident que tothom ho veu des d'un prisma diferent. Però també és evident que allà on s'ha aplicat o han aplicat mecanismes de control i rebaixa dels preus, doncs han anat rectificant però no ho han derogat. És a dir, continua en vigor i el que fan és adaptar-ho al moment. Eh, estic pensant en Berlín, que Berlín sí que va fer un, ha fet una aposta per rebaixar, que ara tenen aquesta discussió amb el Tribunal Constitucional, eh, algú ha plantejat davant del seu Tribunal Constitucional, i veurem com acaba. Però París, per exemple, eh, al final també hi va haver un tribunal que va dir no, París, el, el petit París, no, el gran París. Eh, els portuguesos eh, també tenen una llei, han, han aprovat una llei. Nova York, arreu del món es planteja doncs que eh efectivament el preu del lloguer, l'accés a l'habitatge, doncs ha de ser eh ha de ser possible. I com deia, insistirem en aquesta qüestió, no ens podíem quedar mirant eh, des del balcó el que passava davant nostre. Cada dia es produeixen desnonaments, cada dia hi ha més persones que no poden accedir a un habitatge de lloguer, ni de compra ni de lloguer. I és veritat que les les eh en aquest cas els governs tenim la principal obligació dotant-se d'un parc d'habitatge públic de lloguer, i, i això és una obligació, però, escolti'm, les polítiques d'habitatge que s'han fet eh, tots junts fins ara han sigut, eh, no, han, no han estat adequades per donar resposta, perquè sí que vam tenir eh, la possibilitat de fer eh, parc d'habitatge públic, es va fer, però després el van posar al mercat lliure de compra. Per tant, eh, l'administració no va estar a l'alçada mm. o des del meu punt de vista, no va estar a l'estada a l'alçada mm. perquè ens vam descapitalitzar i en aquests moments no tenim habitatge públic de lloguer o en tenim molt poc. Per tant, la llei, o, eh, la llei el que fa és doncs, eh, intervenir en el preu, en el sentit de que no pot pujar sense raons, determinades i, evidentment, baixant aquelles zones que, efectivament, estan molt inflades. I un, en paral·lel, eh? I ràpid, en paral·lel. És que estem en... fora de temps, sí. quasi, encara li vull fer dues preguntes. En paral·lel, doncs, l'obligació de les administracions públiques de dotar-se de mesures per poder tenir habitatge públic de lloguer. Resposta és molt breu, consellera, però sí. tinc encara dos qüestions que de tractar. Vincular precisament aquest dret de l'habitatge, també hi ha estaments judicials que estan reclamant que hi hagi una acceleració a l'hora d'evitar ocupacions i poder-los treure abans d'aquestes 48 hores persones que entren a habitatges d'altri i, i també una certa desempara d'algunes persones, casos particulars que s'han trobat amb gent a casa seva i que després no han pogut recuperar-la. Vostè seria partidari de fer una llei d'aquestes característiques de forma pràcticament immediata? Jo, jo crec que la llei ja té mecanismes per fer-ho i, per tant, eh el que sí que s'ha de ser molt més eficient i per tant, eh doncs, donar una resposta immedi immediata a la ciutadania, però la llei preveu mecanismes, perquè efectivament hi ha jutjats que sí que ho fan i hi ha d'altres que no o s'interpreta d'una manera o d'una altra. Per tant, jo crec, i insisteixo en aquesta qüestió, tenim mecanismes per poder donar una resposta eficaç i eficient i immediata. I l'última, ahir el ministre de Justícia, Juan Carlos Campó, assegurava que els expedients eh, de cara als indults dels condemnats de l'1 d'octubre podrien començar a tramitar-se la setmana vinent. Això a última instància, però, si no m'equivoco, ho ha de signar el rei. I aquest també és un agent, un actor, que al llarg d'aquest procés també ha tingut un posicionament molt ferm. No sé si vostè confia en aquests indults i com considera que pot acabar tot plegat. Bé, doncs eh, jo crec que... Eh, primera insistirem en una qüestió. La, la, la... Calen solucions polítiques a un tema polític i, i, i la relació Catalunya-Espanya és una qüestió política. És evident que eh, no, havia no hi havia d'haver hagut una sentència condenatòria pels presos o les preses polítiques. La solució judicial mai ha estat una solució a un conflicte i a una situació política. Per tant, per posar el comptador a zero, per resoldre definitivament aquesta qüestió, cal una solució política i la solució política es diu amnistia. Per què? Doncs perquè l'amnistia posa el comptador a zero. En relació a tothom, als presos i preses polítiques, però també a l'exili. I per tant vol dir, compte 2 a 0, recomencem i, eh, i comencem a negociar i a dialogar amb, amb igualtat de condicions. L'indult és eh, una solució... Eh, L'indult és el perdó, és la gràcia, es diu la llei de gràcia e indulto. Doncs això és, eh, et perdono, et perdono i reconeixer també que ha existit un error o bé que el Codi Penal a, a, la sentència doncs, no és del tot justa perquè s'ha aplicat uns delictes que segurament no correspondria, o bé l'aplicació de determinades eh, delictes comporta unes penes no volgudes per les circumstàncies personals dels afectats per la sentència judicial i per les penes. Per tant, és un pedaç, és un pedacet que no soluciona la qüestió política. El fet que el, eh, el que el, el signi el rei, el rei no hi té res a dir. I té a dir el tràmit i el procés que se segueix per la tramitació d'un indult. El que va dir ahir el ministre és que compliran la llei, que donaran, eh, que s'inicia el tràmit d'unes peticions d'indult que tenen sobre la taula, que ja fa temps que les tenen sobre la taula i que s'inicia el tràmit. Però insisteixo, si es vol una solució política, si es vol una solució política i que, per tant, posi el comptador a zero, l'única solució política que existeix és l'amnistia, perquè dona resposta a tot el que hi ha en conflicte, la, al propi conflicte polític, a les solucions i, per tant, a, a que les, els presos i les preses polítiques puguin sortir amb llibertat, però també que les exiliades i els exiliats puguin tornar. Aquesta és la, la solució definitiva. Esther Capella, consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, gràcies per ser amb nosaltres aquest migdia. Moltes gràcies a vosaltres.